Bones tardes, me present com a Caterina Sureda Mascheró, una manacorina de 7 anys, i aquí va la meva recomanació cultural, actual, vivencial, però sobretot essencial. Si d'acord estem en que el llenguatge és performatiu, us recomano crear una realitat catalana. Cantar, llegir, estimar, res és més exhaustiu. Descobreix, des de la màgia de l'art luliana fins als nostres dies, l'encís de les lletres més viu. De la nostra terra és el parlar, herència del passat que arriba al present, inherent d'ànima, cor i ment, que ens banya com a dolça mà, travessant tempestes, guerres i malestars, també benaurances i sortosos atzars. La llengua forma el pensament, les maneres de viure, sentir i somiar. Junts fem camí de col·lectivitat avinent i d'entendre què és la mare allà.